Circular en bicicleta per la vorera quan hi ha un espai alternatiu a tal efecte és una de les conductes que està expressament prohibida a l'ordenança de circulació de vianants i vehicles. És el cas de la Rambla Catalunya, on els ciclistes no han de transitar pel passeig central, ja que compten en dos laterals de circulació lenta. La normativa diu que les bicicletes han d'anar pels carrils bici o per les calçades en zones 30 i que, si no existeixen, han de circular per la resta de calçades. Només se'ls permet circular per la vorera quan no tenen cap d'aquestes opcions. Això sí, sempre que aquestes voreres o passeigs tinguin més de 5 metres d'amplada, més de 3 metres d'espai lliure i que no es tracti d'un moment d'aglomeració, és a dir, que puguin circular durant més de 5 metres de manera contínua. Per millorar el compliment de la normativa, la Guàrdia Urbana ha estat duent a terme en els darrers 6 mesos una campanya específica d'informació i control a tot el districte de l'Eixample i amb especial atenció a la Rambla de Catalunya. L'objectiu és millorar la convivència entre ciclista i vianant i també protegir les bicicletes de possibles conductes incíviques per part dels vehicles de motor. I jo crec que estem aconseguint la millora del civisme dels usuaris de la bicicleta a Barcelona, per suposat, però al nostre districte, que té un alt ús. Per altra banda, aquest ús, increment de l'ús, ha d'anar acompanyat de mesures d'acompanyament, de mesures d'orientació, de dir, escolti, per on pot anar vostè, i sobretot intentar evitar el conflicte que es produïa de col·lisió entre els interessos del ciclista i els interessos del vianant. En el marc d'aquesta campanya, la Guàrdia Urbana ha imposat més de 800 denúncies a ciclistes al districte, la major part per no respectar el semàfor en vermell, i també s'han denunciat 387 conductors per no donar prioritat a les bicicletes, circular pel carril bici o estacionari.